500 persones a Balears pateixen autisme. Se'n detecten prop de 4 persones per cada 1.000 habitants. Demà és el Dia Mundial d'aquest trastorn i per conscienciar-ne la gent se celebra amb el lema Il·lumina'l de blau. Per això, els nins i nines amb aquesta patologia han llançat globus blaus al cel amb aquest lema Il·lumina'l. A més, l'Organització Mundial de l'Autisme ha llegit un manifest on han reivindicat que les persones amb el trastorn haurien de tenir els mateixos drets i privilegis que qualsevol altra persona.